Sabeu on sóc o no? Al final del vídeo us ho dic. Bé, avui m'ha tocat venir a aquest poble de la Costa Brava, a casa de l'advocada contrària, juntament amb uns altres contraris, 3 advocats reunits durant una hora i mitja per un tema d'una herència que se'ns ha complicat a tots, i sembla que bé, sembla que tenim un principi d'acord, sembla que la cosa irà bé, ja es veurà després quan ho posem sobre el paper si som tan amics o no, però de moment content per la reunió i sobretot per intentar estalviar-li al client procediments judicials que al final només hi guanyem calés els advocats. Llavors és important tenir advocats especialistes, sobretot en temes d'herències, perquè sabem, diguéssim, quin escenari ens podem trobar al final, quins problemes judicials hi poden venir, i per tant podem anticipar una mica quin serà el resultat judicial, i per tal d'evitar-ho intentem arribar a acords que s'aproximin a un escenari, si pot ser, millor que el judicial. Llavors això és el que hem fet avui, una hora i mitja reunió, i després m'he anat a dinar, i ara surto a dinar ben content. I vinga, cap a treballar un rato més a la tarda, ja s'acosta l'agost i farem vacances. Bé, suposo que ho heu endevinat, soc a Sant Feliu de Guíxols. Marina.